Moltes gràcies. Espero. Moltes gràcies, presidenta. Diputats i diputades, molt bona tarda a tothom. Soc avui aquí per exposar els motius pels quals penso que cal validar el decret llei 1322 de 25 d'octubre de concessió d'un suplement de crèdit als pressupostos del Departament de Salut. Com saben, el Consell Executiu va aprovar fa poques setmanes aquest decret llei que preveu concedir un suplement de 376 milions d'euros a Salut, una mesura d'urgència per tal de fer front a les necessitats del nostre sistema sanitari. Tots hem vist, tots hem viscut com la Covid-19 ha suposat l'emergència de salut pública més important que hem viscut en més d'un segle. Va iniciar una crisi econòmica global amb repercussions a curt, a mig i a llarg termini en tota la societat. Un xoc sense precedents que ha posat de manifest la necessitat d'enfortir la resiliència del sistema sanitari. Ens trobem amb la necessitat de protegir la salut de les persones, d'enfortir les bases dels sistemes de salut i també de reforçar les condicions dels professionals que hi treballen a primera línia. En aquest context, cal i caldrà impulsar una combinació d'actuacions de reforç pressupostari i alhora de revisió i avaluació de la base pressupostària i de noves mesures de gestió. La despesa sanitària ja avui dia suposa una gran part del pressupost de qualsevol economia avançada, amb un creixement d'aquesta despesa que ho fa més ràpidament que el PIB per càpita. I això es tradueix inevitablement en què parts importants dels increments pressupostaris anuals s'han de destinar a despesa sanitària. D'entre totes les necessitats, aquest suplement de crèdit ha d'anar destinat a cobrir la compra de serveis sanitaris i de medicació hospitalària, així com les despeses necessàries en el pagament de farmàcia. Es tracta, per tant, d'un suplement de crèdit per tal que els proveïdors del sistema de salut i farmàcies puguin cobrar en temps i forma, una qüestió especialment rellevant també en el context d'incertesa econòmica que estem vivint. Fa uns anys vam observar els problemes que va ocasionar al conjunt del sistema de salut i a les farmàcies els endarreriments en els pagaments, uns endarreriments que poden afectar la planificació financera d'aquests proveïdors del sistema, acusant tensions de tresoreria. Així doncs, l'objectiu d'aquest decret llei és incrementar els recursos pel nostre sistema sanitari i garantir també l'estabilitat financera de part dels seus integrants. En aquest sentit, confio que ens posarem d'acord en la necessitat que aquesta cambra doni llum verda a la validació d'aquest decret llei, atesa la seva naturalesa i objectius. És rellevant també precisar que es tracta d'un suplement de crèdit que es pot afrontar íntegrament amb els ingressos tributaris de la Generalitat pel 2022. Uns ingressos tributaris que estan tenint un comportament més positiu respecte a les previsions fetes d'enguany i que proposem revertir en un dels principals pilars del nostre estat del benestar, com és el sistema de salut. Recordem que el sistema de salut va patir fortes retallades entre els anys 2010 i 2013, derivades dels efectes de la crisi financera. Per contra, des del 2014, el pressupost de salut a Catalunya no ha parat d'augmentar. Concretament, i sense tenir en compte la provisió dels fons extraordinaris Covid, fins al 2022 el pressupost ha crescut un 29%. Malgrat tot aquest esforç, haver de realitzar un decret llei per ampliar el crèdit del Departament de Salut posa de manifest una vegada més l'infrafinançament crònic que pateix el sistema sanitari en el conjunt de l'Estat i com això impacta també a Catalunya com a efecte derivat d'un model de finançament esgotat, com bé sabeu, des del 2014. Com apuntava fa un moment, la Generalitat porta anys fent un gran esforç per augmentar el pressupost de salut, que aquest any 22 ha crescut vora de 1.500 milions d'euros. De fet, aquest pressupost incorporava una dotació extraordinària a l'espera d'un nou fons Covid estatal que finalment no ha arribat i que també ens ha requerit impulsar aquest decret llei. Així mateix, pel 23, el projecte de pressupostos que estem culminant preveu que Salut sigui el destinatari de més del 30% de l'increment de la despesa total d'aquests comptes. Com deia, però, més enllà d'aquests esforços de la Generalitat hi ha un problema d'insuficiència. De fet, el Comitè d'Experts en Salut ja advertia que cal una revisió del model de finançament autonòmic per disposar de 5.000 milions d'euros addicionals en salut.
Aquesta és una qüestió que cal posar sobre la taula, especialment en un moment on cada cop més veurem pressionada la despesa sanitària per l'increment de l'esperança de vida i el creixent preu de noves teràpies, així com la incorporació de nous fàrmacs a la cartera de provisió pública. I en un context on aquesta despesa s'ha vist fortament augmentada, com dèiem, per l'increment de l'activitat sanitària arran de la pandèmia. Per posar-hi unes xifres, cal tenir present que la despesa directa associada a la Covid que ha hagut d'afrontar la Generalitat ha estat de 1.930 milions d'euros l'any 2020, de 1.615 milions d'euros l'any 21 i treballem amb la previsió que sigui de 849 milions d'euros aquest any 22. Un increment de despesa molt elevat, directe i indirecte, que s'ha hagut d'afrontar per la via de fons extraordinaris de finançament addicional i d'augmentar el marge de dèficit. De fet, segons l'AIREF, un 45% de l'increment de despesa associada a la Covid passarà a ser estructural. Així doncs, es fa encara més urgent revisar el model de finançament vigent des del 2009 i que hauria d'haver estat objecte d'una nova revisió, com deia, l'any 2014. Cal actuar, per tant, amb celeritat per donar resposta a les necessitats creixents del sistema sanitari, que és un dels nostres pilars bàsics de l'estat del benestar. I només així podrem garantir que els seus professionals disposen de les millors condicions per poder treballar i que el conjunt de la població pot rebre l'atenció que es mereix. Des de la Generalitat ja estem assumint l'augment de necessitats de despesa en multitud d'àmbits. Ho estem fent a través de tots els instruments i mecanismes que la llei preveu per redistribuir la despesa i generar marges addicionals, però en l'àmbit de salut, el que ens ocupa avui, amb aquest volum de despesa creixent que mencionava ara fa un moment, no és possible trobar aquests marges. Per això som avui aquí discutint aquest suplement de crèdit, perquè més de 2 anys i mig després de la pandèmia, països d'arreu del món continuen patint el seu impacte. La Covid continua cobrant-se vides, continuen molts patint els seus efectes a llarg termini, mentre els sistemes sanitaris treballen per recuperar-se de la interrupció massiva que va suposar. És, per tant, cabdal millorar la resiliència als xocs del nostre sistema sanitari, el que consisteix no només en minimitzar el risc i evitar aquests xocs, sinó en reconèixer que se'n produiran de nous i que caldrà estar el millor preparats possibles. Amb això ja acabo i m'agradarà escoltar atentament els posicionaments dels diferents grups i ho faré amb la predisposició d'atendre les seves demandes, d'encaixar les crítiques que puguin fer, que segur que seran constructives, però també amb la confiança que la validació d'aquest decret llei podrà tirar endavant i que podrem confirmar una dotació important de recursos addicionals, com dèiem, pel sistema de salut en un moment de grans necessitats com l'actual. Moltíssimes gràcies.